resultats, sinó per haver, suposo, ja extret primeres conclusions i haver fet les primeres proves també, no? Bueno, ha estat bé, per ser el primer partit ha estat bé, hem treballat durant tota la setmana, hem treballat aspectes defensius, la primera part han estat molt bé defensivament, no hem deixat el Manresa que generés res amb l'equip titular, que en teoria hauria de ser a la temporada, i de la primera part estic molt content. De la segona, millorable sobretot, parlo sempre d'aspectes defensius. Ens han generat massa, un equip que en teoria no ens havia de generar tant, però bueno, al final és primera prova, hem de seguir treballant, aspectes a millorar, i a seguir, no queda més res. Aquest equip no rifa cap pilota, no? No, ja vaig dir des de l'inici que volíem jugar-ho tot i així ha sigut. Al final el segon gol que ens marquen és per una pèrdua de pilota nostra, que no està mal orientat Òscar, la intenta donar de primeres a l'Ossada i l'acabem perdent. Bueno, prefereixo perdre-les ara que no durant la temporada. Ja els ensenyarem en vídeo com s'han d'orientar, on han de col·locar-se i al final és anar millorant, tenir els errors ara per després millorar-ho per la temporada no tenir-los. Has comprat allò que ens van dir fa uns dies, que jugaries amb un 4-1-4-1, però sí que és cert que a la segona meitat, a l'equador de la segona meitat, ja has provat de jugar amb 3 centrals, no? Sí, no estava planificat. Al final generava molts problemes al Manresa i com que tenia jugadors que ho podia fer a dins del camp, doncs ho he fet ràpidament. Serem un equip que variarem bastant durant el partit. Podem començar amb un 4-4-1, podem passar a 3 centrals, podem jugar 4-2-3-1. Serem molt versàtils, no volem encasillar-nos, el que sí volem és que els jugadors tinguin les herramientes per saber on poden fer mal els rivals. Ara també Vilafranca diumenge, Copa Catalunya, no sé com tu prens, si també com un partit per fer proves o una miqueta més en sèrio? Home, està clar que és una mica més en sèrio, al final és un partit oficial que volem passar i avui també estava condicionat els minuts de jugadors per el que es veurà el diumenge. Intentarem fer-ho el millor possible contra un grandíssim rival que només porta una setmana entrenant, però ja hem vist que també el Manresa portava una setmana, però ens han posat moltes dificultats. Ara a seguir, treballar i sobretot demà descansar, que tots els jugadors acabin bé físicament i el diumenge fer un gran partit. Bona nit, Xavi, felicitats per la victòria, és un bon debut, ja t'ha preguntat el company moltes coses. Dels jugadors que estan a prova, has vist quelcom positiu o més positiu per acabar de definir, per valorar si es queden o no es queden? Hi ha algun jugador que t'hagi sorprès o que t'hagi agradat especialment? Els conec de fa 2 setmanes, al final que estan a prova no han vingut avui. Ja fa dies que estan amb nosaltres, els conec, sí que és cert que és bo veure'ls en competició contra un rival i bueno, al final ells han d'anar millorant, algun tindrà oportunitat al cap de setmana també, altres la setmana que ve, que al final el partit del Barça sí que jugarà, que havia dit que no jugava perquè marxava de viatge, però al final s'ha anul·lat i es jugarà. O sigui que hi ha un partit més, o sigui que intentarem amb tots aquests partits intentar acabar de valorar i ràpidament decidir, perquè el que no faré és tenir 10 jugadors a prova durant tota la pretemporada. I t'hem de preguntar, com sempre, per Puig. Com tenim el tema de Sergi Puig? Bueno, Sergi Puig ja heu vist que avui ha jugat, al final nosaltres tenim el permís perquè pugui entrenar i així el tenim. Avui era un partit amistós, podia jugar i nosaltres a seguir. I a la Copa Catalunya també juga. Bueno, en principi haig d'acabar de parlar amb Jonathan, ell diu que sí que pot jugar, o sigui que tindrem els 2 porters disponibles, que és important també, tenir els 2 porters i ja està.